Ei, catalans i catalanes! Com va això? Com esteu? Jo estic menjant aquí un aperitiu, que tenia bastanta gana i dic, vinga va, deixa'm menjar una miqueta. Ha, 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 ha. Vinga va, avui el meu nebot m'ha dit a veure si podíem fer alguna dolç, I sí, cap problema, farem una coseta dolceta. Ja veureu, unes galetes de l'àvia, aquestes galetes fa temps i temps que ja les fèiem a casa, com sempre, com tot. Penseu que us enredo, i no, no us enredo, Fa temps i temps que fem aquestes galetes a casa. Ja veureu que fàcils que són, simplement heu de tindre 4 o 5 ingredients, un forn que funcioni, perquè si el forn no funciona no anem pa bé, i una mica de paciència i ja ho tindrem. Ok, xavales i xavales, A veure, com sempre dic, no em feu aperitius com jo, A veure, com sempre dic, a veure si us subscrivís al canal, No sé, és que si podeu dir en castellà i no ho enteneu. Ho diré en català. A veure si subscriviu... A veure si us subscriu... És que tampoc em surt bé, A veure si us subscriviu al canal i ho compartiu. Vinga, va, avui no m'enrotllo més perquè tinc gana, nanos. Vinga, adentro vídeo. Una mica de gràcia, A veure, xavales i xavales, això és ben fàcil, 180 grams de sucre, una ratlladura de llimona, d'una llimona, ratlladura de llimona d'una llimona. De què serà, si no? Cantamanyanes. A veure, una culleradeta de canela en polvo, remenem bé, i això ja seran... Això seran els sòlids que diuen, Després hem d'anar a buscar els líquids. Ai, quina tos. Mira, 180 mil·lilitres, això és aceite. Pots fer aceite d'oliva, aceite del que quieras. Bueno, del que quieras no ens passem tampoc, No posis aceite de motor, A veure, aquest aceite el posem en un bol, ok? Així anirem posant els líquids aquí. Ara tenim 180, i ara posarem aquí, em sembla que són, si no m'equivoco, 55 mil·lilitres de leche, de llet. Vale, nanos? Xavales i xavales, 55 mil·lilitres de llet. Tindrem els sòlids per una banda i els líquids per una altra, ok? Aquí, tal com veieu, un huevo. Ole, aquí, si us agrada, una cullerada d'anís. Jo en posaria 2, perquè m'agrada que es noti l'anís, tu. Així es nota, però no gaire. Ok? Vull dir que jo en posaria 2. Això es remena ben remenat, que el huevo quede bien remenado, ok? I després ja tindrem els líquids i els sòlids. Ara barregem els sòlids i els líquids o els sòlids, tal com vulgueu, i després de ben barrejat anem a buscar la farina. Ho heu vist, no? 330 grams de farina, Teniu a la vista, nanos? Aquí un truquillo, una pizca de sal, sempre queden més bones, una pizca de sal. Això és una cullerada de polvos de hornear. Ja sabeu què són els polvos de hornear, no? Ok? I ara aquí, això són 40 grams d'almendra molida o ametlla molida. Molta. Ara no em surt en català, m'amago Eso. Ok, això... farina, una mica de sal, els polvos d'hornear i l'ametlla molida, ok?
Això ben remenat, i ara hem de passar tot això aquí, a los líquidos con los sólidos. Ok, allò que teníem preparat ja, recordeu-se'n, no em feu el paripé, Ara aquí, a poc, tamisem aquesta farina, perquè així queda més flonja, més suau. Ok, això ho tamisem bé, golpecito. Aquí, al final de tanto golpecito, ens quedarà l'almendra molida, que com és una mica més gruixuda, veus? Això és l'almendra molida, cap a dintre. Com és una mica més gruixuda, no passa pel colador aquest. Però no hay peligro, nosotros lo hemos visto, lo hemos detectado. Per tant, nada. I això, ja ho veieu, no? Com movimientos envolventes, anem fent, i d'aquesta manera anem barrejant. Tampoc és qüestió de matar-s'hi, Vull dir, és allò que no necessitem gaires coses, Anem barrejant, i així, mica en mica, anem posant tota la farina, ok? Veus, ara n'hi poso una mica més, i d'aquesta manera, a poc, anem acabant los 330 gramos d'harina que he preparat, més la pizca de sal, més l'ametlla molida, més les polvos d'hornear, i vinga, som-hi, visca el Barça i visca Catalunya, com remeno, nanos, Això, ara una vegada ho tinguem ben remenat, ho tindrem que deixar... Això que estava dient, ho tindrem que deixar que reposi durant uns 20 minuts, ok? Una vegada reposat, doncs mira, ens queda aquí una massa fantàstica, ens posem farina a les mans perquè si no esto se nos va a pegar com una lapa, que no hay manera de sacar-lo, ens hi posem una mica divertit, una mica de farina a les mans i anem fent pelotillas, i són pelotillas pequeñitas, si les quieres hacer más grandes tú mismo, però la mida seria aquesta, ok? Una vegada tenim les pelotillas fetes, mira, veus? Quin detall, tu, quin detall, Què et sembla, He fet cursillos jo per fer això, He fet cursillos, Amb una forquilla d'aquestes una forquilla, doncs això, i fots una mica d'una aplastamenta i queda bonico. Ok? Ara una miqueta de sugar, aquí parlar idiomes, nanos, què us sembla? Una mica de sugar por encima, ok? I aquí, pues, també por encima, aquest oli verge que no sé d'on és, tanmateix està aquí a casa i tanmateix pues, és de casa. Unes gotetes d'oli verge per encima, ok? I després ja ho tindrem, ja després què faltarà? Faltarà, pues nada, posar-ho al forno, al forno arriba, que diuen arriba con calor, arriba y abajo, estropajo, jo he posat a 180 graus, 180 graus, arriba i abajo, uns 20 minutets i guaiteu, nanos. Això és el més fàcil del món. Si és que no en feu és perquè sou tossuts. Sou tossuts, heu de fer això. Els fills us agradarà. Això podem fer-ho amb els nens. Vinga! Què tal, nanos? Què us ha semblat aquesta recepta tan bona, Ben fàcil, Si no feu galetes ara és perquè sou una mica mantes, No en teniu ganes, sou una mica vagos, Aquestes galetes, ja veieu, uns quants ingredients, pim-pam, barregem per aquí, barregem per allà, i ja ho tindrem al forn, pim, una bandejeta, i ja teniu aquestes galetes, galetes d'oli, galetes, no sé com li dieu, jo li dic les galetes de l'àvia, Jo li dic les galetes de l'àvia. Tanmateix, xavales i xavales, espero que aquest vídeo el feu servir, Feu servir aquest vídeo perquè si no
M'emprenyaré, m'emprenyaré molt, home. Ja està bé, home, ja està bé. Vinga, va, nanos. Espero que us agradi. Fins la pròxima. Recordeu-vos, subscriu-vos al canal dar-li likes i compartiu. Vinga. Endavant les atxes, visca Catalunya, nanos, visca Catalunya!